Bé, gràcies per ser aquí. Volíem començar traslladant-vos tres reflexions. La primera, doncs, començar mostrant la nostra solidaritat amb l'Andy i el Jorge i la nostra condemna a l'agressió homòfoba que han patit aquest cap de setmana a Berga, bàsicament per fer-se un petó a la sortida d'una discoteca o una sala de festes. Evidentment, des d'Iniciativa volem expressar tot el nostre suport, tota la nostra solidaritat i tota la nostra condemna ferma davant d'uns fets que mostren que encara ens queda molta feina per fer en la lluita contra la homofòbia i la LGTfòbia. En tot cas, nosaltres creiem també que cal seguir treballant a tot el territori, arreu del país, perquè expressar lliurement la sexualitat sigui un dret al conjunt del país i al conjunt del territori. Sí que també volem expressar i fer nostra una de les reivindicacions que estan fent també les entitats de defensa dels drets LGTBI, que és que cal d'una vegada per totes desplegar la llei contra la LGTfòbia que va aprovar el Parlament de Catalunya. Cal desplegar d'una manera efectiva la llei i el seu reglament. La llei contempla la creació d'un comitè que nosaltres entenem que ha de ser independent per valorar quan es produeixen aquest tipus d'agressions homòfobes i determinar si realment tenen aquest caràcter homofòbic, i en tot cas també la llei recull el seu desplegament, si es fes efectiu, la possibilitat d'establir sancions econòmiques prou contundents per tal que aquestes agressions no quedin impunes, també des d'aquest punt de vista d'agreujant d'atac homofòbic. Per tant, nosaltres seguim insistint, emplacem el govern de la Generalitat que més enllà, evidentment, de condemnes i de mostres de solidaritat, és el moment d'una vegada per totes d'agafar les reivindicacions que estan traslladant les entitats i desplegar realment aquesta llei contra l'homofòbia. En segon lloc, voldríem expressar també el nostre compromís amb la mobilització que hi haurà aquest cap de setmana, el diumenge 19 a Terrassa, en favor de la municipalització de l'aigua. Nosaltres creiem, evidentment, que l'accés a l'aigua, que és un dret bàsic i un dret fonamental, ha de ser un dret garantit. Creiem que la millor manera per fer-ho és que sigui garantit des de la gestió pública. En aquest sentit, des de diferents ajuntaments on hi és Iniciativa, hem estat aprovant mocions per avançar en aquesta direcció. Nosaltres també participem activament també del compromís de Terrassa i de la taula de l'aigua per garantir aquest pas que com un ajuntament fonamental i un dels ajuntaments més grans que hi ha a Catalunya pugui recuperar el servei i la gestió pública de l'aigua, i també posar en valor el que històricament ha estat per nosaltres la gestió pública de l'aigua en molts ajuntaments que hem governat nosaltres, com per exemple l'Ajuntament del Prat, que des dels seus inicis té un servei de gestió pública de l'aigua. Per tant, el diumenge serem a Terrassa expressant el nostre compromís amb aquesta mobilització. I en tercer lloc, voldríem també tornar a expressar la nostra opinió sobre les informacions que van transcendint sobre el finançament presumptament irregular de Convergència Democràtica de Catalunya. Aquesta setmana hem vist de nou declaracions d'empresaris que mostraven que a través del Palau pagaven factures que en realitat no eren del propi Palau, sinó que eren factures de campanyes electorals o de serveis que s'havien prestat a Convergència Democràtica de Catalunya. A banda del cas Palau, també han transcendit noves informacions a partir de suposades cobraments de comissions, com per exemple aquest cap de setmana ha transcendit l'operació de Cirsa amb l'empresa que hi havia al Vallès Occidental, l'empresa Swatch. En tot cas, nosaltres també creiem que això torna a demostrar que no estem parlant d'un cas concret, sinó estem parlant d'un modus operandi on Convergència cobrava comissions de manera reiterada a través de gestions o d'adjudicacions d'obra pública. Avui mateix també comença el cas Pretòria, que no només afecta a destacats exmembres de Convergència Democràtica com el senyor Alavedra i el senyor Penafeta,
política, sinó que també afecta fins i tot al Partit Socialista, i aquesta primavera tindrem judicis al voltant del cas 3%, del cas ITV, del cas de l'ACM. Per tant, insisteixo, nosaltres creiem que no es tracta de fets aïllats, sinó que era la manera d'actuar en una determinada època per part d'un determinat partit, que era Convergència Democràtica de Catalunya, i que per nosaltres era un modus operandi de fer política i que evidentment nosaltres creiem que calen assumir responsabilitats directes per qui van ser els màxims responsables, no? I en aquest sentit nosaltres traslladar dos emplaçaments. El primer és a la direcció de PDeCAT, és a dir, si PDeCAT, com diu, vol ser un partit amb una alta exigència ètica, nosaltres creiem que per ser creïbles el senyor Mas no pot continuar sent president de PDeCAT, és a dir, el senyor Mas va ser el màxim responsable de Convergència Democràtica de Catalunya, en va ser el seu secretari general i en va ser també el seu president, i no és creïble que el president d'un partit o el secretari general d'un partit no sàpiga com es finança el seu partit i de quina manera es finança el seu partit. Per tant, nosaltres no creiem en aquestes declaracions del senyor Mas i per tant nosaltres emplacem a la direcció de PDeCAT a que si realment vol fer net amb la corrupció, doncs el senyor Mas ha de deixar de ser el seu president. I en segon lloc, també nosaltres creiem que el senyor Mas no pot seguir exercint les seves responsabilitats com a expresident, i nosaltres creiem que fins que no s'aclareixin totes les acusacions per presumpta corrupció de Convergència Democràtica de Catalunya, que com deia abans estem parlant de molts casos, estem parlant del cas Palau, estem parlant de Cirsa, estem parlant de Pretòria, estem parlant d'ITV, de l'ACM, estem parlant del 3%, de Pica, de Petrum. Nosaltres creiem que el senyor Mas bàsicament ha de deixar d'exercir les seves funcions com a expresident i per tant no té cap sentit que segueixi al capdavant de l'oficina d'expresident fins que no s'aclareixin quines són les seves responsabilitats i per tant que temporalment, fins que no hi hagin sentències fermes, no exerceixi aquestes responsabilitats. I acabar amb una reflexió molt clara i molt contundent. Mas ha de deixar la política, però Mas ha de deixar la política per la corrupció i no pel 9-N. Nosaltres tenim molt clara que no es pot judicialitzar la política, però nosaltres tenim molt clar que en tot cas tampoc es pot donar cobertura a la corrupció. Per tant, amb tota la fermesa traslladar aquesta convicció i aquesta afirmació, i tornaria a insistir, per nosaltres Artur Mas ha de deixar la política per la corrupció, però no pel 9-N.